Els joves han estat les darreres setmanes en el punt de mira i assenyalats socialment d'una forma injusta. La immensa majoria dels i les joves del municipi estan tenint un comportament exemplar i estan sent molt responsables. Nosaltres el que volem traslladar és que els joves no som els culpables d'aquesta pandèmia ni els culpables de que això continuï creixent i això se'n continuï expandint. I la majoria de joves complim amb les mesures i no oblidem que el col·lectiu jove és un dels col·lectius més afectats, conjuntament jo crec amb les persones grans. Els joves, igual que els adults, igual que els avis, igual que els nens, és que no volem que això estigui passant, o sigui, nosaltres som els primers que ho estem passant supermalament. Igual que els adults van a treballar, nosaltres anem al col·le i nosaltres quedem. Saps? O sigui, és una cosa de la societat, no hi ha un grup que estigui fent que això vagi a més. Que és molt feridor que es criminalitzi com a responsables una part de la població, que he vist molt esforç i moltes renúncies de molts joves i adolescents en allò que necessiten i que han renunciat. He vist col·lectius que han fet coses molt qüestionables i no s'ataquen al col·lectiu. Hi ha hagut restriccions que han estat descoordinades o que han respost més a un objectiu més de pressions econòmiques o d'altres tipus de pressions i que han beneficiat alguns sectors més que d'altres. Sempre està aquesta tensió entre la sanitat i l'economia. Jo no entenc la diferència que hi ha de transmissió del virus, no sé, no soc científic de moment, però a les 6 del matí en comparació a les 11 de la nit. No entenc el que passa. En alguns casos s'han sentit molt sols perquè es van trobar que els pares sí que havien d'anar a treballar o bé estaven tot el dia teletreballant i ells els va canviar la rutina d'un dia per l'altre i a més de tot això també havien de portar al dia les tasques de l'escola. Per tant, per ells ha suposat una situació d'estrès i de molta feina i de canvi sobtat de la rutina que sí que ha afectat. Molts alumnes meus m'han explicat que han trobat a faltar molt els avis. Jo soc una persona molt familiar, d'una família nombrosa, i sí que és veritat que he notat això de, per mi personalment, les relacions familiars han millorat perquè tenia molta manca de temps per estar amb la meva família i ara ho he pogut aprofitar. Jo sento, la veritat, que bastanta nostàlgia. Nostàlgia en el sentit de que miro un any enrere i dic, en la meva vida m'hauria imaginat que estaria passant tot això. I llavors, ara torno al passat i veig vídeos, veig fotos i dic, mira, aquí no hi havia coronavirus. I sento molta nostàlgia perquè dic, ho trobo molt a faltar.